que tenim a l'hora de que se'ns posi un repte al davant. Me propusieron de ir 30 días a la montaña y, por supuesto, yo acepté directo sin pensarlo. Siguent sincers, el repte és passar un mes aquí al bosc i amb l'objectiu de vestir-nos amb el que puguem treure d'ell. Saps? Aquestes coses sempre m'han agradat. Llavors aquesta per mi és la màxima motivació, no? El poder estar aquí amb pura harmonia i sense haver de dependre de res de la societat. L'únic que has d'aprendre és què tens a l'abast, on ho tens, quan ho tens i de la manera en què ho has d'utilitzar. Podrem aguantar, jo crec que sí. Per mi aquesta experiència és una cosa que ja m'enduré per sempre.